Epa, què tal? Benvingudes i benvinguts. Mireu, avui porto un vídeo especial, ja que no n'havia fet mai un així. Us porto el top 15 de jocs estil Souls que sortiran en aquest 2023. Tot i que n'hi ha algun, crec que un parell, que surten el 2024. O almenys estan previstos així. Aquest vídeo consistirà en uns mini-trailers de cada un dels 15 jocs. Els he retallat, vale? Que surti una mica de gameplay. Els he retallat perquè no siguin molt llargs, són d'un minutet cada un dels vídeos. Minut, minut i mig. I res, jo faré algun petit comentari així per sobre, però, bueno, espero que gaudiu el vídeo i em dieu els comentaris si us agrada, a veure si n'he de fer algun més d'aquest vídeo així diferent, que no sigui gameplay. Ok, així que, vinga, va, comencem. El primer joc és el número 15, es diu Project M, és de l'estudi coreà Hound 13, i és un joc que no hi ha gaire info, però es va presentar ja en el 2021. Però, com dic, no hi ha gaire info, i de fet, això, més que un tràiler de gameplay, sembla, no sé, com una demo tècnica, no? Es veu acollonant, però clar, no hi ha icones, no hi ha res que em faci veure que és una part adelantada del desenvolupament. Però bueno. Callo i deixo que el gaudiu. Espectacular. Doncs vinga, en el número 14 tenim el joc Oden, de l'estudi indie Rattingham Studios. És un joc de món obert ambientat a Sardenya. Aquest potser de tots els jocs és el que visualment és més senzillet. Però bueno, té algunes mecàniques xules. El combat sembla que pot estar bé. Espero que millori, no?, amb el pas dels dies de desenvolupament. En el número 13 tenim The Moon Hell, de l'estudi AM Team, que està format, almenys en el seu nucli, de només dues persones. Estan fent servir l'Unreal Engine per desenvolupar-lo.
Aquest estèticament el trobo molt xulo, tot i que els moviments del personatge potser són una mica toscos. S'haurà de veure la versió final. Molt bé, en el número 12 tenim Blight Survival, de l'estudi indie Aenir Studio. Aquest, tot i ser ambientat en fantasia oscura com la gran majoria dels Souls, és com el més realista, no? No sé si es veurà aquí en l'edició retallada d'aquest tràiler, però li donem molta importància en el que n'han ensenyat fins ara, en el sigil, no? En anar d'amagatotis. Visualment està guapo, guapo, també. Molt bé, en el número 11 tenim Enotria, The Last Song, de l'estudi italià Gianna Games. Aquest és un dels que està previst pel 2024 i està ambientat a Itàlia. L'estudi de desenvolupadors és d'allà, així que també té sentit. Visualment també és potentillo, aquest? Enotria, The Last Song. Molt bé. En el número 10 tenim el Flintlock, The Sea of Dawn, de l'estudi A44 Games. És un estudi de Nova Zelanda. I és un estudi que potser el coneixeu perquè són els creadors d'un joc també tipus Souls, que es diu Ashen. Comparat amb l'Ashen, visualment ha millorat una barbaritat. No és dels més pepinos que hem vist, ni dels que veurem aquí al top fins a aquest que estic fent, però és resultant i... No és molt potent visualment, però sí que artísticament està bastant ben fet. El combat de l'Aixen era bastant tosco, una mica lent, i sembla que en aquest joc ho han millorat. Molt bé. En el número 9 tenim The Crown of Boo. Ja teníem alguna demo a Steam, si no recordo malament. És de l'estudi Red Mountain, són espanyols. De fet, el joc està apadrinat pel programa PlayStation Talents d'aquí a Espanya. I aquest sortirà aviat, sortirà el 24 de març d'aquest 2023. It was time to get his crown back and restore order. We have to get the crown of Boo back. Com podeu veure, també està basat en... Igual que altres jocs d'aquest top, ja ho veureu, basat en la mateixa novel·la en la que es basa Bola de Drac, no? Que és El viatge a l'oest. Una novel·la xinesa del segle XVI. El personatge és un home mono, com el Son Goku, amb el seu bastó,
Igual. The Crown of Wu. Molt bé, en el número 8 tenim Black Myth Wukong, de l'estudi indie xinès Game Science. També està basat en la novel·la Viatge a l'Oest. Com podeu veure, aquest no és un noi mono, però també va amb el seu bastonet. Ja veureu que és una mica liat, perquè aquest és Crown of Wu. Ja veureu que tenim molts més buffs per... en aquest tot. Que fa difícil recordar amb exactitud el nom de cada joc. Però bueno, ja ho anireu veient. Vale, en el número 7 tenim Bleak Faith Forsaken, de l'estudi Archangel Studios de Sèrbia, i també és un joc que sortirà d'aquí poc, sortirà el 10 de març del 2023. Si no recordo malament, aquest és un dels jocs que van dir que tenia com reminiscències al Shadow of the Colossus, per això que podeu veure que hi ha enemics de tamany normal, però també hi ha enemics de tamany descomunal, els quals se suposa que els haurem de derrotar, una mica rotllo puzzle, no? Molt bé, en el número 6 tenim un altre Wu, aquest es diu Wu Chang Fallen Peades, de l'estudi xinès també, Chengdu Lingze Technology. En el número 5 tenim un altre Wu, el Wulong Fallen Dynasty, dels creadors de Nioh, el Temp Ninja. I aquest també és un joc bastant pròxim, sortirà el 3 de març de 2023. Al igual que el Nioh, es pot esperar una dificultat brutal, però espero i desitjo que hagin frenat una mica amb el looteo d'armes i armadures, perquè era una mica exagerat, la veritat. Però bueno, visualment és bastant top, no? Ja.
combat rapidíssim. Suffer as these warriors may. Their pain could be the foundation for a new age. Ok, en el número 4 tenim el Nasralat de Fallen Wall, de l'estudi serbi també, és el segon estudi serbi que apareix en aquest top, de l'estudi serbi Euclidean Studios. Comparat amb el Nio, el combat d'aquest es veu bastant més lent. Però bé, s'haurà d'esperar a que surti el joc per comprovar-ho bé. Vinga, i arribem al número 3. Tenim The Lords of the Fallen. La preqüela d'aquest joc, Lord of the Fallen, sense el D davant, Lord of the Fallen, es deia, va ser com el primer joc en intentar clonar, no? Intentar copiar la fórmula Souls. No se'n va sortir gaire bé, en la meva opinió. Però en aquesta ocasió sembla que els combats ja no seran tan toscos visualment. Ha millorat una barbaritat. The Lords of the Fallen de l'estudi X-Works. Visualment potent i estèticament brutal. S'haurà de veure el gameplay què tal és. Però pinta bé. Vanquish the darkness. The Lords of the Fallen. Vale, en el número 2 està la picada més friki de la història. Es diu Another Crab's Treasure, de l'estudi indie AgroCrab. I no és un Souls-like, és un Shells-like. És que té una pinta divertida, entranyable. Sembla que anirem canviant de closca, no? Dels objectes que anem trobant el camí. Que si un got, una tassa, una llauna... També sortirà per la Switch. I en el número 1, com no podria ser d'una altra manera, Lies of P, de l'estudi coreà, surcoreà, Round 8 Studio. Inspirat en la història de Pinocho i una mica en el gameplay o fins i tot l'estètica del Bloodborne. Aquest està previst per agost d'aquest 2023. Espectacular. I amb aquest Lies of P acabarem aquest top. Espero que us ho hagueu passat bé.
i ens veiem al proper vídeo. Adeu, adeu. Your destiny.